Avui volem fer un homenatge als pioners del motociclisme alzireny. Allà per els anys 70, Alzira va viure el naixement d'una passió que marcaria per sempre la seva identitat esportiva en el motociclisme. Els tallers modestos, els carrers on s'afanaven els motors i les carreres que es preparaven en il·lusió i sacrifici es va construir en germanor de pilots i aficionats que van anar donant-li forma a una època irrepetible. Entre els protagonistes essencials d'aquells anys, especialment d'aquell temps, es troben els germans Bernardo Pérez Calafat, Paco Pérez Calafat i Agustín Pérez Calafat, autèntics pioners de l'afició al motociclisme local. No sols van competir, sinó que van formar pilots, van organitzar carreres i van anar consolidant el motociclisme alzireny com una part de la identitat del nostre poble. Al costat d'ells van brillar figures que formen part de la memòria viva del motor de la nostra ciutat. Vicente Ferrer Valero, pilot de coratge i referent en el món local del motor en l'entorn comercial de Yamaha. José, més conegut com Pepe Boluda, un dels motoristes veterans més homenatjats per el Motoclub Alzira, corredor de cor i artesà del motor. Ismael Ferrer, pilot de molta capacitat i una voluntat de ferro per a la seva afició del motociclisme. Juanín Escolà, pilot que avui encara és recordat, a pesar de que no està entre nosaltres, per el seu estil de vida, un estil decidit i valent en el món del motor. Antonio Huertas, conegut com el Chato, un pilot que tenia una gran afició i que ho demostrava sempre carrera rere de carrera. Vicente Martínez Salvadores, germà major de Jorge Martínez Aspar. D'ell podem dir que la seva constància ha sigut la seva principal arma. Porta el seu germà Jorge Condilla a les carreres en els seus inicis i d'ahir se va agarrar. Un altre corredor alzireny és Rafa Chama Roses. Va aconseguir començar en els ciclomotors i va guanyar el Triangle de València. De molt jove tenia moltíssima il·lusió i va ser company de vida i de taller, a pesar de que la seva vida va anar per altres derroteros. Agustín Pérez, el fill d'Agustín Pérez Calafat, criat entre les ferramentes de la mà de son pare, motors, viatges, papers, circuits, es va convertir també en un pilot destacat. Malauradament va tenir un accident i no va poder continuar en la seva afició de motociclisme, però ell manté viu el cognom de la seva família, l'espírit familiar sobre les dues rodes. David Sánchez Martínez és l'últim pilot alzireny que té en la seva formació un bressol de campions. Debutà en la Moto3 i ha aconseguit molts premis i en molts més que podíem anar añadint a aquesta llarga llista de corredors i aficionats al motociclisme alzireny. L'afició es va fer ciutat, com dia. La ciutat en el motociclisme va fer història i el seu llegat de tots aquests que he anomenat continua rodant. Avui, quan una moto arranca en Alzira, no sona només un motor, sona una memòria compartida de tots aquells que en els seus inicis, allà com dia per anys 70, van ficar el motor en marxa i aquestes dues rodes que han sigut el buque insígnia de l'esport en el motociclisme en Alzira. Tots ells van formar part d'un equip, van formar part d'una família, perquè en la carretera, el sacrifici, en les carreres, l'amistat i la il·lusió sempre està superant-se. També tenim que parlar del Motoclub Alzira, fundat a mitjans del segle XX. Va ser el lloc on tots se reunien, carreres urbanes, esmorzars, tertúlies i sobretot preparació de les competicions. Entre ells, i sobretot els que van sostindre aquest club, volem destacar Alfredo Peris, Enrique Moreno, Miquel Micó, Antonio Huertas, Alfredo Jordán, Prats i Bernardo Calafat, entre altres. Foren molts, com Fernando Gresa,
Felipe Almarche, molts que han anat any rere any fent història en el motoclub Alzira. I d'esta unió va néixer l'escuderia Avidesa, impulsada per el net de l'empresari Luis Sunyer. Allí, entre viatges, sacrificis i treball, l'equip va anar funcionant i a començar la carrera iniciant-se per Jorge Martínez, conegut com a Aspar. Ell va fer els seus primers passos en aquesta escuderia. Va aprendre mirant, ajudant, espentant motos en la seva parrilla d'eixida, fins a convertir-se en una llegenda mundial i orgull del motociclisme alzirenc. En aquella furgoneta carregada de motos, peces i molta carretera va fer Jorge els seus primers passos, un jove que canviava la història, com dia, del motociclisme en Alzira, Jorge Martínez Aspar. Ell va començar com a aprenent silenciós, netejant motos, espentant-les i observant què passava i quin ruïdor feia cada motor en cada carrera. Va aprendre dels pioners, d'eixos aficionats que he anomenat antes alzirencs. Es va formar en la humilitat, en l'esforç compartit i des d'Alzira va pegar un bot al món del motociclisme. Per a finalitzar, com dia, quan parlem de motociclisme és impossible no parlar del seu buque insígnia en el motociclisme espanyol, que és Jorge Martínez Aspar. Ell és l'ambaixador del poble d'Alzira en el món del motociclisme. Ha sigut i és encara un gran guanyador en el seu equip que ara està fent en el que és les carreres a nivell mundial. Com dia, un luchador, també un estratega, sobretot en els circuits, formador com ara està fent de les noves generacions. Aspar és el símbol de l'esforç, de la professionalitat i la passió. Aspar continua portant el nom d'Alzira en tots els pòdiums d'Europa i del món. La seva trajectòria refleja que ell va néixer així, en Alzira. Va néixer en la humilitat, en el sacrifici i en el treball i sobretot en l'amor a la moto. Avui, com dia, Aspar és un referent, és el llegat d'aquells anys, és el llegat de tots aquells que en un principi, allà per als anys 70, es començaren la història del motociclisme en el poble d'Alzira. I aquesta història que va començar a casa. I des d'Alzira va arribar a lo més alt del campionat mundial de motociclisme. Però mai tenim que oblidar que sense aquells que iniciaren el motociclisme en Alzira en els anys 70, avui parlar de motociclisme no seria possible. I a ells, des de l'Associació de Comunicació Estatal d'Alzira, volem rendir en aquest vídeo un homenatge a tots i cada un dels que han fet possible que els aficionats al motociclisme avui ens sentim orgullosos de tots ells.